Aproximadament, la col·lecció Abelló disposa de més de 500 obres del pintor, que repartides entre les sales de la Casa del Pintor, el museu i el taller de l'artista, esdevenen el nucli principal de la col·lecció de la Fundació Municipal. Per entendre el seu perfil artístic, convé no oblidar que Joan Abelló es presentava com un pintor autodidacta. Però l'afany d'arribar a ser un artista en tota la seva expressió el va conduir a buscar l'aprenentatge de grans mestres com Mir, Pruna i Pellicer. Per conèixer els seus primers passos en la pintura, ens hem de situar en el context de la postguerra, quan el jove pintor va trobar en el galliner de casa seva l'espai que necessitava per poder pintar i plasmar els seus sentiments i emocions. Abelló pintava amb allò que tenia a l'abast per immortalitzar paisatges del seu entorn i retrats familiars mitjançant l'ús de tons grisos i marrons que li conferien un gust per la intimitat i una profunda espiritualitat. Ja sota la formació de Carles Pellicer, Abelló experimentà l'anomenada època negra, la seva primera època estilística diferenciada. En aquesta etapa hi influeixen diversos factors, com les morts del seu germà petit Andreu i del seu pare, que el conduïren a un cert misticisme i a bolcar-se en repetides ocasions en el tema religiós, un tipus de pintura de profunda espiritualitat i de caràcter intimista, amb una paleta cromàtica on hi abunden els tons negres. Però, si existeix una etapa per la qual Abelló s'ha distingit en la història de l'art català del segle XX, és la coneguda com a explosivista, que es caracteritza per la manera com col·loca la pintura sobre la tela, produint un xoc o explosió. El pintor va convertir aquesta forma de treballar en una rutina que amb diferents matisos va conservar durant tota la seva carrera artística. L'explosivisme d'Abelló anà minimitzant-se i evolucionar en un primer moment cap a l'abstracció. Es tracta d'un procés progressiu en el qual el pintor experimentà amb noves tècniques, matèries, textures i estils. Posteriorment va emprendre de nou el camí de retorn a la figuració, però sense deixar d'experimentar i sempre pendent del color i de les textures. Abelló arribà a ser l'últim gran paisatgista català del segle XX.